Hola, en aquesta presentació vull compartir amb vosaltres un taller de stop motion que espero que sigui del vostre interès. Bé, la idea és que pugueu aplicar-la a l'aula i està pensat sobretot per alumnat de secundària. Jo sóc la Cristina Calderón. Des de fa uns anys estic treballant a l'Institut Obert de Catalunya com a professora de batxillerat artístic, però la meva trajectòria professional ve de centres de màxima complexitat educativa, que és on he passat la majoria dels meus anys com a docent. Els reptes que m'he trobat en aquests centres és que es requeria un grau extra de motivació i de fer participar a l'alumnat. La pregunta era com generar aquests recursos, com engrescar els alumnes en aquests reptes, no?, contemporanis. Aleshores, vaig començar a treballar amb la tècnica de l'stop motion. L'alumnat es va mostrar molt receptiu i molt motivat i trobo que és una bona eina per fer participar activament els alumnes. És un treball que dura diverses setmanes, en la qual hi ha una previsió i una planificació que són molt importants i que són la base de que el taller funcioni. Aleshores, us explico algunes de les estratègies que faig servir perquè tot plegat no es quedi en un caos, no? El primer de tot és que triem un tema. Aquest tema pot estar relacionat amb algun conflicte a l'aula, amb temes de mediació, o amb ficcions, o amb qüestions de matèries transversals, etc. És important que triem uns grups ben repartits on hi hagi diferents habilitats dintre d'un grup, donat que hi haurà tasques que podem donar a alumnat que sigui doncs, més expressiu oralment, tota la feina del doblatge, altres que tenen unes habilitats més tecnològiques i que hauran d'aplicar en l'enregistrament, en l'edició, en el drive, etc. Després hi ha altres alumnes que potser són més manipulatius, que tenen una psicomotricitat fina més desenvolupada, altres que poden ajudar amb la creació de la història, etc. Hi ha molts tipus de tasques i molts tipus de perfils. Penso que cadascun d'aquests alumnes s'ha de sentir còmode en el rol que tingui dintre del grup i que han d'estar molt clares unes normes inicials que té a veure amb el que avaluarem. Crec que és molt important que l'avaluació no es centri en qüestions només expressives o només d'habilitat, sinó que, com que és una errada bastant, en la meva opinió, recurrent, no?, valorar el nivell de creació, el nivell d'expressió en la matèria de plàstica, estic parlant, educació visual i plàstica, doncs jo sóc molt partidària d'avaluar qüestions d'hàbits, de compliment dels compromisos, de responsabilitat, etc. I crec que aquesta avaluació s'ha de fer diària, que els alumnes han de ser conscients de la nota que tenen, del repte de poder superar-la i d'assolir tot el que se'ls demana. Aquesta proposta està temporitzada i està dividida en quatre blocs. Un seria l'anàlisi i la tria del tema que generaria després la creació d'un guió i la creació d'uns personatges, el modelat dels personatges i dels decorats i, per últim, l'enregistrament i l'edició de la producció audiovisual. Abans de començar a treballar i de posar-nos mans a l'obra, doncs, seria interessant que els alumnes puguin veure i entendre què és un stop motion i quines són les opcions que tenen de treball, quines possibilitats plàstiques. Com sabeu, l'stop motion és una tècnica d'animació la qual consisteix en crear la sensació de moviment en objectes que són estàtics i que
a partir de la captura de diferents fotografies i del muntatge seqüencial d'aquestes, doncs podem generar la il·lusió d'aquest moviment. N'hi ha moltes tècniques i es pot fer de moltes maneres. Per exemple, retallant peces en paper, en cartrons, que després es poden articular i generar aquesta il·lusió de moviment, tot fotografiant cada moviment un per un en fotografia, no? La pixelació, que seria la que està molt de moda en publicitat i veiem molt darrerament, que fan l'ús de cossos i materials enregistrats cenitalment amb una càmera que està col·locada al damunt. La plastimació, que és la que personalment prefereixo, donat que la plastilina és un material que és molt manipulatiu i que, curiosament, et fa entrar com en un estat hipnòtic, no? El modelat i el tacte, i bueno, crec que és un material que els relaxa i que el disfruten molt, però és una opció, com dic. La rotoscòpia, que és l'animació calcant fotogrames de figures humanes o de cossos especialment, no? El timelapse, molt adequat per accelerar aquells moviments que per natura són molt lents, no? Com els núvols, no? O el creixement de les flors. El croma, que és una tècnica més sofisticada i que requerirà que tingueu un mínim equip d'il·luminació per poder il·luminar l'escena de forma homogènia. Bé, un altre recurs interessant que podeu explicar als alumnes abans de posar-nos a treballar és els principis de l'animació. Us he deixat aquest codi QR que amb el vostre mòbil podeu captar i podeu vincular amb YouTube, on hi ha un vídeo molt interessant que explica 12 condicions físiques que es donen en el moviment, en la percepció del moviment dels cossos i que us pot ajudar a generar la sensació de moviment. I us passo algunes aplicacions de mòbils que jo especialment us recomano l'Stop Motion Studio. És una aplicació gratuïta però que també té una versió Pro que us permetrà aplicar alguns filtres més sofisticats i sons. També n'hi ha per iOS, però jo no he desenvolupat tant aquestes aplicacions perquè no treballo amb aquest sistema. Bé, els materials, com us dic, treballarem amb mòbils, amb telèfons mòbils. És important revisar quines són les normes del centre en referència amb l'ús de dispositius mòbils a l'aula. En tot cas, es pot treballar sense connexió amb l'aplicació Studio, Stop Motion Studio. Bé, jo us he posat aquí un trípode, però sovint no disposem d'aquests materials. Hi ha un recurs casolà molt interessant, que és posar unes pinces d'estendre a sota del mòbil, amb la qual cosa es pot apoyar perfectament damunt de la taula o damunt d'un suport. Això ens pot ser el servei com de trípode. Si ho sofistiquem una miqueta més, doncs, evidentment, el que seria ideal és disposar d'un pal de selfie. Alerta que aquest pal de selfie hauria de tenir una rosca per poder-la ficar en el trípode. Això, que aquesta seria la forma més tècnica i més adequada, no? Aquest trípode és molt important perquè totes les fotografies que fem han d'estar en pla fixa, a no ser que canviem d'escena i movem el pla, no? Però és recomanable treballar amb la càmera fixa. És important en aquesta feina el treball en grup i, per tant, aquest treball és important que dissenyem prèviament uns personatges, que tot estigui molt previst i molt de treball previ. Elaborarem un guió literari i un guió il·lustrat.
El guió literari ja sabeu que és aquell on hi ha escrites totes les veus, els personatges, tots els diàlegs, i en el guió il·lustrat totes les escenes, els enquadraments, les seqüències, etc. El modelat, us he posat alguns consells, com no barrejar els colors de la plastilina entre si, treballar amb colors homogenis, fer ús de pals de modelat per no treballar directament amb els dits, perquè s'embruta molt la plastilina, fer peces intercanviables, tenir preparats diferents ulls, diferents boques, diferents expressions que puguem anar traient i posant de la cara per no deformar-la i per no embrutar-la. Fer servir filferro en l'interior dels personatges perquè aquests es puguin articular i tornar a la seva posició inicial sempre que calgui. Organitzar i emmagatzemar els materials per separat, cada forma o cada color o cada personatge, perquè serà important després tenir a mà aquestes peces i treballar de forma més ràpida i més ordenada. I bé, la recerca lliure de materials i decorats de tot tipus i de tot tipus de textures, formes, procedències. El repartiment de les tasques és, com us deia, molt important perquè cada persona se li pot donar la tasca per la qual estigui més còmode o més interessat o en funció de les seves capacitats. Hi hauria des del que mou els personatges, el càmera, el que s'ocupa de l'atrezzo, el que penjarà cada sessió de treball, l'enregistrament en el Drive i tindrà ordenada la carpeta i tot compartit. I, per últim, doncs, interessant també recordar que, com que en alguns centres no està permès l'ús de dispositius mòbils, aquesta aplicació, Stop Motion Studio, ens permet treballar sense connexió. Bé, jo us he deixat, per acabar, alguns exemples d'alguns treballs realitzats amb alumnes. Com us he dit abans, podeu capturar aquest codi QR i us enllaçaran en els vídeos de YouTube per veure exemples, però n'hi ha milers penjats a les xarxes, fets per escolars. I bé, espero doncs, haver-vos donat alguna idea útil, pràctica, que pugui ser del vostre interès. Podeu escriure'm i donar-vos la vostra opinió i els vostres suggeriments. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i molts ànims amb la feina.